Hola, què tal? Molt bona tarda i benvinguts un dia més a la Furgo. Avui, com veieu, estem aquí al costat del mar amb unes vistes espectaculars i és que estem a l'Infinitum de Salou i estem amb el director de Desenvolupament Immobiliari, el Javier Lozano. Molt bona tarda. Què tal? Bona tarda. Com estàs? Molt bé. Doncs bé, explica'ns una mica, hem vingut a parlar del sector immobiliari de luxe, com ja hem dit, i aquest és un dels exemples aquí a la nostra província, a Tarragona, per no dir pràcticament l'únic on ens trobem aquest tipus de vivendes. És així? Sí, efectivament, tenim el privilegi de tenir aquest resort espectacular aquí a la costa de Vilaseca de Salou. I la veritat és que bueno, tenim aquí projecte per anys, si tot va bé i funciona com està funcionant fins ara. Efectivament, a dia d'avui és un repte pels promotors trobar sòl per poder edificar i nosaltres doncs, tenim la sort de tenir tot aquest complex en el qual doncs, es poden fer fins a 2.350 habitatges, que evidentment no els farem de cop, però la idea és anar fent fases a poc a poc en mesura doncs, de que anem veient com es comporta la demanda. I molt contents d'estar aquí amb aquesta joia que tenim aquí davant del mar. Clar, una demanda que ens comentaves que està en augment, que cada cop hi ha més i per això també doncs esteu desenvolupant diverses fases, cada cop es construeix més. Sí, efectivament, com us explicava abans, ara hem posat en marxa la tercera fase. Portem ja una fase entregada, que és aquesta, bueno, no es veu perquè està molt ben integrada en el paisatge, que és una de les apostes nostres, no? La integració en aquesta pineda tan fantàstica que tenim aquí. La primera fase, com et deia, són 150 habitatges aquí a primera línia de mar i enrere, no? Que ja estan totalment entregades. Bueno, ens falta de fet un pis només per vendre. La segona fase també ha tingut molt bona acceptació. Són uns altres 100 habitatges aproximadament, dels quals ja pràcticament el 90% els tenim ja venuts i s'entrega tot l'any que ve. I ara, fa molt poquet, doncs hem posat en marxa ja una tercera fase, veient el bé que està funcionant doncs en aquesta part d'aquí dalt, que al final doncs, també de moment, sense tenir encara la llicència per poder començar a edificar, doncs, bueno, ja portem unes quantes unitats venudes i per tant doncs, molt contents de com està funcionant. Clar, perquè tota aquesta gent que diguem que ve a viure aquí, ve a viure realment, venen, són cases de segona residència, venen només de vacances, a passar uns dies, com tu dius, a gaudir aquí del territori. Mira, tenim una mica de tot, vale? I és veritat que cada una de les fases s'ha comportat en aquest sentit una mica diferent, però si fem una mica el promig, et diria que, com es veia ara en l'explicació de l'informe, que la gran majoria, al final la vocació de compra és una segona residència, però amb aquesta tendència actual, després del Covid del teletreball, no? Que es converteix en una primera residència híbrida. No? És a dir, jo no és la meva habitatge, no és el meu habitatge principal, però sí que puc estar perfectament 3 o 4 mesos o 5 o més, no? Teletreballant des d'aquí, perquè m'ho puc combinar i perquè m'ho permet la meva feina. No? Sí que és veritat que a la primera fase vam tenir una component de compra molt local, no? De demanda que nosaltres en diem que estava embalsada, no? Que estava l'expectativa de que tot això es fes realitat i per tant hi ha molt, molt comprador doncs, que al final, doncs, això que et deia, no? De la zona local que sí que establirà aquí la seva primera residència i després doncs, et diria que un percentatge menor és un comprador que clarament et diu que és un bé d'inversió i per tant doncs, bueno, doncs farà ús ell o el llogarà o ja veurem què fem. Vale? Però diguem que ara mateix en general predomina la compra de segona residència. I qui són aquestes persones que compren aquesta residència? És gent local d'aquí de Tarragona o dels voltants, gent de l'Estat, d'arreu de Catalunya o d'Espanya, o també hi trobem, que crec que sí, gent de fora de l'Estat? Sí, a veure, això també varia una mica en funció de la fase, no? En la primera fase, clarament, el 70% aproximadament del comprador era nacional, i quan dic nacional era bàsicament local, és a dir, de Tarragona, de Lleida, no? De les zones de més influència que tendeixen a venir cap a aquesta zona de la costa.
I ja et dic, més o menys, en la primera fase era un 70% d'aquesta tipologia de comprador, molt local, molt propera en aquesta part d'aquí, i un 30% més o menys internacional, però era un internacional que ja coneixia la zona, no? Que tenia segurament una segona residència per la zona, que ja estava implantat aquí, però que al final doncs, van veure en això l'oportunitat de fer la seva segona residència i fer un salt endavant, no? Després això ha anat canviant, la segona fase sí que va una certa inversió, és a dir, va predominar més el comprador internacional que el nacional, però ara en la tercera estem veient que torna a venir més el comprador nacional, no? Un altre cop. Al final els perfils del comprador internacional que tenim, ja et dic, podríem fer la ONU aquí, perquè tenim moltes nacionalitats, però com veies en l'informe, predominen doncs, bàsicament ara els holandesos, els belgues, no? Algun francès, molts lituans, ha vingut una colònia de lituans que al final, la veritat que ens ha anat molt bé, perquè el boca a orella ha funcionat molt, no? I aquests primers lituans han portat altres lituans, i bueno, doncs, ja et dic, al final tindríem ara mateix un predomini clar del nacional davant de l'internacional, però bueno, seguit bastant de prop. Molt bé, doncs moltes gràcies. Això és tot, gràcies per les teves paraules i res, a vosaltres ens veiem en la propera furgó. Adeu!